Talleu, he de fer un tuit. No, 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 no. Gabriel, com vam quedar l'últim cop, eh? Hòstia, no sé, que em desterràveu a Santa Coloma. A part d'això, eh? Que res de Twitter aquests dies, que has iniciat més incendis que l'encenedor de Neró. Mira, saps què, de fet? Dóna'm el mòbil. Va. Tens tota la raó. És que se m'escalfa el Twitter i no puc deixar d'escriure borrades. Va, amaga'l bé i no em deixis sota cap concepte que l'agafi. Eh? Això faré. Vull dir, sota cap concepte, per molt que m'arrossegui, que et supliqui, per molt que m'arrenqui la pell de la cara, no em deixis tuitejar. De cap manera. Que no, coi! Ah, dóna'm el mòbil! No? Torna'm el mòbil! Ai, torna'm el mòbil! Vull tuitejar! Ja ho veuen. És l'esfereïdor cas del diputat tuitaire que amagava tuits incendiaris a la carpeta d'esborranys. Mare meva, com estan els polítics. Ai, què hi fa vostè aquí? Estic fent el referèndum d'annexió de Polònia a Rússia. Vostè vol votar? No. I no em distregui el personal, que estem fent un programa. No erra una pregunta. Vostè vol votar? Ai! Ui, doncs ara que ho comenta, sí que em ve molt de gust annexionar-me a Rússia. Vale. Algú més vol votar a favor d'annexionar-se a Rússia? No. Quedin-se amb aquesta imatge. Putin acollonint a gent que surt despavorida. Serà important en l'esqueig que emetrem més endavant. Tuits! Tuits! Gabriel! Gabriel! On s'ha fotut? Me la deixes? Va, voteu, que no us passarà res.